Hola, avui us voldria recomanar una lectura de l'autora superventes Holly Black, que igual la coneixeu d'altres sèries com la del Príncipe Cruel. En aquest llibre, La parte más oscura del bosque, ens relata la vida de dos germans, un d'ells amb una mica de poders fantàstics i un altre no. El poble on viuen, Firefall, està a prop d'un lloc on viuen fades, éssers fantàstics. Llavors, tenen al poble un taüt en un noi, un ataúd de vidre, que és un príncep, el príncep que està en un taüt de cristal. Normalment, bueno, us podeu imaginar, allí van a fer festes, parlen amb el noi del taüt que mai es despertarà, però què passaria si un dia, de casualitat, el taüt es trenqués, el príncep no hi és, i el seu pare potser està molt interessat a buscar-lo. Doncs tenim una novel·la fantàstica d'aventures, d'amor, d'amistat. Us la recomano de veritat perquè ens situa molt bé els personatges i a mitjans de la novel·la agafa un ritme que és trepidant. Passaré una bona estona en ella.